Sou pocs, però sou els millors, molta sensibilitat. I la veritat és que haguessi marxat. Que són presons per a dormir. El comte de Raixa. El rei volia casar a la seva filla amb el comte de Raixa. Però el comte de Raixa ja estava casat i el rei va ordenar al comte de Raixa que matés a la seva dona per casar-se amb la seva filla. El comte va anar a matar la seva dona davant dels nens. Veniu, infantons, veniu. El pare vol matar la vostra mareta. Quan tenia l'espasa alta, un àngel del cel venia, li va parar la mà. I non parat que no ho sabeu, i el que m'ho m'han deixat, que en cumplir los 12 años, que en cumplir los 12 años, marit m'havíeu de dar. Jo ja en tinc 12 i un dia us comenceu a estorbar. Per tota Espanya és cercat i per tota Espanya és cercat, i marit per tu no n'hi ha. No sé el comte de Raixa, no sé si t'agradarà. Mon pare fes un dinar i mon pare fes un dinar, convideu-lo per un dia. El rei va fer un dinar i el convida per un dia. Mentre estaven menjant i mentre estaven menjant, li va parlar de sa filla. I no pot ser, senyor rei, tenir dues dones vives i mata la teva condessa, mata la teva condessa i te cases amb ma filla. I si no mates la condessa i no em cases amb ma filla, t'enviaré els meus soldats, t'enviaré els meus soldats i tots morireu en un dia. Se'n va anar cap a casa seva, la va trobar que dormia i li va dir desgraciada, li va dir desgraciada, desitjada esposa mia. Perquè em dius desgraciada, desitjada esposa mia, perquè el rei m'ha manat i perquè el rei m'ha manat que t'he de llevar sa vida. Ai, no me dius, marida meu, som la teva companyia. Tanca'm dins d'un convent gran, ai, tanca'm dins d'un convent gran, i així me llevaràs la vida. I veniu, infantons, veniu, veniu a vostra mareta, que ton pare em vol matar i que ton pare em vol matar i m'ha vol dar una mort secreta. Mentre vingué l'espasa alta, un àngel del cel venia. Se detengui, senyor comte, se detengui, senyor comte, se detengui de vergonya. El rei ha mort en seguir, sabia un de migdia, el rei trema dins l'imperi, el rei trema dins